Sota la direcció d'Olga Vinyals, aquest cap de setmana, Art Escena Social va posar damunt de l'escenari tots aquells coneixements i reflexions que havien sorgit dels tallers sobre rols de gènere que aquesta entitat ha anat fent. Artistes com Sol Picó, Òscar Molina o Piero Steiner van oferir diversos tallers de creació artística on a través del teatre o la dansa es pretenia parlar i reflexionar sobre la violència de gènere. En aquests, membres d'Art Escena i altres aficionats al teatre o interessats en el tema hi van anar assistint. Aquest cap de setmana, però, va ser el moment d'ensenyar tot allò après i reflexionat i d'oferir teatre ple d'emocions i de missatge. Així, trapezi, malabars i teatre, treballats als tallers i Art Escena Social, van oferir al públic un espectacle que va fer de fil conductor de tot allò treballat. Una proposta que ha aconseguit crear un espectacle teatral que planteja els rols de gènere des de la reflexió lúdica, creativa i compromesa contra la violència de gènere.